Perdida por el mercado central, que la teníamos ahí buscando paradas de los más tradicionales del mercado, y creo que está en una de un chef muy reconocido. Ah, sí. Que te va a gustar a ti, que tiene unos bocadillos... Mira, dicen que siga ella la que mos ho diga, ¿vale? Perfecte. Estar envoltats per totes aquestes delícies i no fer-se un mosset és un pecat. I si el mosset se'l fem al Central Bar és tot un luxe, perquè quants mercats poden presumir de tindre un establiment d'aquestes característiques. Un establiment amb el setxell darrere de Ricard Camarena, un dels nostres xefs més reconeguts i un dels millors cuiners valencians. Avui l'esmorzar se'l fem en ell i aprofitem per a fer-li algunes preguntes. Ricard, què tal, com va? És tot un luxe tindre el gènere així a l'abast, no? La matèria primera i d'aquestes característiques, no? Bueno, és un luxe tindre la matèria primera i és un luxe tindre un espai com este. Jo crec que és un dels mercats més bonics que n'hi ha arreu del món, sense dubte. Per a tu, allò de la temporalitat del producte i el sabor són innegociables. Sí, és primordial, és primordial. Jo penso que optimitzar el producte en el moment pletòric d'ell és essencial, no? També trobes moltes avantatges, com que n'hi ha més disponibilitat, els preus són més adequats i sobretot el sabor del producte no té res a veure quan el consumeixes en plena temporada. Per això així funciona molt bé la pissarra, que ja ens han dit que cada dia aneu incorporant... La idea és un poquet que el que passa en la pissarra del bar estiga molt relacionat a el que està passant al mercat cada dia. I si el que està passant al mercat dia a dia està relacionat a el que passa a la nostra horta és quan es comencen a encaixar totes les peces, no? d'aquest puzzle, i és quan realment ens sentim nosaltres còmodes. I dins de, encara que tingueu les novetats marcades per la temporalitat, algun plat estrella, algo que s'enisca? No, jo crec que no cal ressaltar res, perquè pense que tota la nostra oferta és molt assequible, és molt assumible per a tots i sobretot és molt coherent, no? I jo penso que destacar una cosa sobre altra, això ja és una qüestió de gustos, i sobre gustos ja saps que no n'hi ha res escrit. Però sí que he sentit per ahí que les creïlles, les braves, tenen algo, tenen un puntet. Bueno, les creïlles estan molt bones, però jo tinc molts plats que crec que estan al mateix nivell de les creïlles. Jo, per exemple, els aladrocs a la romana, jo crec que és algo que és molt de mercat, no? I l'aladroc arriba fresc tots els dies i quan s'acaba, s'ha acabat. Jo crec que el bo del bar és això, que no fem acopio de mercaderia, sinó que comprem i quan s'acaba la compra hem acabat nosaltres amb les existències, no fent servir les càmeres pràcticament, entra el producte fresc tots els dies i tots els dies es despatxa. No vols dir-me un plat en concret, però jo sé que així teniu un entrepà, que és l'entrepà Ricard Camarena. Saps si el demanem molt, si té èxit? Sí, té molt d'èxit, la veritat és que sí. És un entrepà que m'agrada molt i li vaig voler batejar en el meu nom. Però bueno, du cap de llomello, du ceba a la planxa, formatge i una maionesa amb mostassa. Ha d'estar de luxe. Bé, moltes gràcies. Dir-vos que diuen per ahí que si mengem bé som més feliços, i jo vos puc dir que és cert, perquè tota la gent que passa per ací se'n va en el somriure a la cara.